És dimarts, moment del nostre concurs. En aquest cas anem a la Riera, tornem a la Riera per posar a prova els alumnes d'aquesta escola, d'aquest institut, amb el Miquel López. Bona tarda, Carles. Doncs efectivament, aquí estic a l'Institut La Riera i estic en concret a segon d'ESO A. Què tal? Bona tarda. Com esteu? Mira, els veig aquí superanimats, aquesta gent. Anem a començar, si us sembla, el concurs. I anem per la primera pregunta. Aviam si ho sabeu. Qui ha estat el jugador més car de la història? Aquest noi d'allà. Vingui vostè cap aquí. Vine cap aquí. Aviam si ho sap o no ho sap. Com et dius? Pere Calaf. Pere, a veure. Neymar, 222 milions. Has dit la quantitat i tot? Doncs sí, és correcte! Molt bé! Molt bé, Pere, doncs ja tenim el Pere, un participant. Anem per la segona pregunta, molt fàcil. Quina és la ciutat més poblada del món? Aquest noi em sembla que era el més ràpid. Vingui vostè cap aquí. Tu què creus? Jo crec que és Tòquio. Clar que sí, correcte! Molt bé, Tòquio! I anem per la tercera. La tercera, la Pilar, potser és una mica més complicada, però és fàcil. Quines partícules formen un àtom? Ha dit que sí, ha dit que no. Sí? No? Ho saps? Ho saps? Vine cap aquí. Vine cap aquí. Aviam. Com et dius? Jana. Ah, tu ets la famosa Jana. Vale. Vale. Digues, Jana. A veure, els neutrons, els protons, els electrons i... I ja està, correcte, molt bé. Protons, neutrons i electrons. Doncs, Jana, aquí, sisplau, ja tenim els tres. Doncs ara vosaltres tres escoltareu una cançó, sí? Dels tres, els altres ja només a públic, eh? Heu de dir qui canta o quin tema és. Aixequeu la mà, eh? No ho digueu en veu alta, aixequeu la mà. I... quedareu dos, sí? Vinga, anem per la primera cançó. Ui, la Jana ha anat ràpida. Jana, a veure, qui creus que és? Tusa, no? Tusa? Com l'autobús de Badalona abans, que es deia Tusa, també. Doncs correcte, clar que sí. Doncs, Jana, ja pots anar a buscar el text, eh? Preparar-te. Vinga, sí, la Jana ja pot anar a preparar-se perquè llegirà el text. I ara entre vosaltres dos, el Pere i el Marçal. Doncs vinga, Pere i Marçal, preparats? Anem pel segon tema. Solo cuando llueve me buscas. Ui, que ràpid ha anat el Pere, a veure, digui. És d'Aitana? És Aitana, és Aitana. Telèfono, clar que sí, Aitana! Molt bé. Ho sento, Marçal. Ja està, doncs ara anem. Gràcies, moltes gràcies, Marçal. Que vagi bé. Anem ara, doncs, amb el Pere i amb la Jana, que la Jana em sembla que està buscant el text, però el té de seguida. Però començarem, si us sembla, escoltant el text del Pere. Que estigui atenta també la Pilar, aviam què diu el Pere. Comencem. El títol és Badalona... Un segon, abans que comencis. Només pots llegir la meitat, més o menys, perquè veig un pelet llarg, eh? Sí. Ha de ser curtet, eh? Vinga. El títol és Badalona, la millor ciutat de tota la comarca de Barcelona. Badalona és la ciutat plena de llocs turístics i llocs per on poder passar el dia. Té platges, museus, gent amable, bona gastronomia, etc. Està molt ben situada a Catalunya perquè té la capital al costat del mar. Té mar, també té muntanya. I moltes coses més per no parar de dir que és la millor. Per això és una ciutat perfecta per viure. Al final és un lloc que pots viure molt bé. Badalona han sortit molts famosos mundialment, com pot ser el Mago Pop, Auronplay i molta més gent. En primer lloc, les platges de Badalona són unes de les millors de tota la comarca de Barcelona, perquè no estan brutes com la barceloneta,
És molt llarga i també té molts llocs turístics i alguns restaurants que fa que sigui una de les millors platges de tota la comarca. En segon lloc, les platges badalonines s'hi poden realitzar moltes activitats a l'estiu, com poden ser casals d'estiu per als nens i nenes, i pots reservar un lloc per fer diferents activitats amb els teus amics i moltíssimes coses més per fer. Molt bé, doncs enhorabona al Pere. Anem ara amb la Jana. Vinga, Jana, veure. A veure. Badalona, la ciutat museu. A l'hora d'escollir ciutat on viure, l'únic dubte que hauries de tindre seria el color de la casa, perquè t'ho puc assegurar que com Badalona no trobaràs una ciutat tan genial. Tot i ser ben petiteta, Badalona no es queda pas enrere. No serà l'espai el que faci la ciutat un lloc fantàstic per créixer, sinó les persones que hi viuen en ella. La magnífica ciutat, situada al costat de la capital, és molt més que bellesa, és història. Les termes també conservades són l'element més destacat de les restes que es troben a baix de l'antic nucli de la civilització. Però tot i així, quan s'apropa l'estiu, sense ningú dubte, et puc assegurar que el millor és gaudir de la ciutat. Platja, sol, estar morena, festes, begudes, refrescants, casal d'estiu, sopo i baixo, patxanga amb amics, molta música i, en especial, bona gent. Però no és això el que fa de Badalona un lloc exemplar. Les festes de maig ho són tot. Cremada del dimoni, concerts, menjar i molta festa són les coses que trobaràs durant aquestes dates tan especials per als badalonins. L'esdeveniment principal és la cremada del dimoni, que ara ja pocs ho sabran, però aquesta cremada ve d'una antiga tradició per espantar els monstres que venien del mar. Badalona és molt més del que us podeu imaginar. Com us he pogut demostrar, és pura festa diària. Viure aquí no només és divertit, és aprendre a viure. Molt bé, doncs enhorabona per la Jana. Senyora Pilar, vingui vostè cap aquí. La professora ha d'escollir Pere o Jana. Jana o Pere? La Jana. La Jana! Oh, molt bé. Doncs aquí tens. Aquí està el premi de la Jana, que no sé si ho veus aquí, però bueno, ho pots obrir. És un lot de productes de patates coromines. Oh. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Pere, moltes gràcies, Jana, moltes gràcies, Pilar, i moltes gràcies a la classe de segon d'ESO A. Vagi molt bé.